I part important de la Fira de Cocentaina és la presència del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Estem amb Paco Picó, subdirector amb relacions amb l'entorn. Paco, bon dia, què tal? Bon dia, molt bé. Què heu portat així a la Fira de Cocentaina? Bé, podríem haver portat més coses, però el que hi ha que fer és canviar, mostrar tot el ventall de possibilitats que tenim de les coses que fem i fonamentalment portem el grup de robòtica, el grup de Gromet, que té molta acceptació en la gent jove, perquè és una tecnologia puntera en aquests moments, i al voltant de la robòtica està la realitat virtual, que també és una de les coses que hem mostrat així, i totes les aplicacions que puguen tindre les impressions 3D vinculades a tots els projectes tecnològics que hi ha allà. Això fonamentalment. Han deixat descansar una mica els altres projectes que sempre portem, el cotxe, la moto, la gent del disseny industrial, i fonamentalment està tenint molt èxit, clar. La pròxima gran activitat del campus d'Alcoi és la Setmana de la Ciència, que no és només en Alcoi, sinó la seu de la Mancomunitat, distints municipis tant valencians com alacantins. Què poden trobar en aquesta Setmana de la Ciència 2017? La Setmana de la Ciència sempre... el nostre rector presumís que és la Setmana de la Ciència millor d'Espanya i realment no és una setmana, sinó que són 15 dies i ve gent de molta importància, de molta rellevància curricular. Enguany portem un bon recull de premis Jaume I de la Generalitat Valenciana, per tant són persones d'un prestigi molt reconegut, i cal destacar que enguany el que portem és sobretot un gran nombre de dones científiques, per a que també es note que la participació de la dona en la societat científica també és molt important. I també és de veres que fem aquest tour, aquesta volta per totes les seus universitàries que té relació el campus, o bé mitjançant projectes que ja tenim en aquestes seus a través d'aules d'empresa, o bé simplement perquè són llocs on tenim una ambaixada, diguem, de les activitats que fa el campus. Per tant, l'apropar a aquestes seus i a aquestes localitats la ciència tampoc està gens mal.